en un recull d'assaig, el criteri que anava orientant la confecció. Erasme hagué d'enfrontar-se amb un moment de revolució. De revolució religiosa, aleshores, com l'intel·lectual d'avui amb una revolució social. Han fet malbé parets, portes, reixes, molts llibres han rebut contusions, algunes irreparables. Jo, per aquell temps, vaig comprar un llibre, jo no coneixia el fuster, però el títol del llibre em va interessar molt, que és el descrèdit de la realitat. Fuster té un article dedicat a la Constitució espanyola. No sé si ho sabíeu. No, no. És l'article 145.1, que diu: en cap cas s'admetrà la Federació de Comunitats Autònomes. Així. A partir dels anys finals dels 40, començaments dels 50, descobreix que hi ha una altra manera de construir el subjecte literari, que és a través del diari literari i de l'assaig. A més, el diari literari té molt a veure amb la poesia. L'assimilació de Fuster a l'acadèmia no únicament va ser complicat des del punt de vista administratiu, sinó que també calia comptar amb la peculiar manera de ser del candidat Fuster.